major. Alegria. Diguem adeu a la pandèmia i benvinguts a l'entreteniment i la diversió. La mascareta, què en farem? L'agafarem, la doblarem. Farem així, ens la posarem a dins a la mà i posarem alcohol hidroalcohòlic per a fer desaparèixer el virus. Però atenció perquè no caldrà ser ni màgic amb el gel hidroalcohòlic. Molt aviat, i això va de 4 dies, no desapareixerà el virus, desapareixerà inclús la mascareta. Ni rastre de la mascareta, ni rastre. A les teves festes del poble, associació de veïns, urbanització o celebració particular, que no hi manquin la màgia, els monòlegs i els acudits. Cultura i diversió garantida per a totes les edats. Magiòlegs, un espectacle de màgia, humor i participació per a tota la família, creat i presentat per Xema Soler Solà, que sóc jo. Me encanta, el típico humor carcelario, pero... No és el mateix dir San Emeterio, Zacarío, Zacarías i Guaján, no? Que meterlo, sacarlo, sacudirlo i guardarlo. Si vols riure una bona estona, contracta'm per la teva zona. Ja sabem que tot això és una pantomima, però escolta...